Moltes gràcies, senyora presidenta. En primer lloc, m'agradaria agrair a tots els professionals que treballen a la sanitat pública. Esta setmana han operat a la meva filla en l'Hospital La Fe i la veritat puc donar constància de la seva professionalitat i saber fer. I estic la veritat que molt agraït per aquest tracte humà i al mateix és molt professional. Ha dit el señor conseller que definamos bien los términos. Pues el nostre grup parlamentari, el grup parlamentari Compromís, vol definir en molta claretat els termes. I els termes és que nosaltres entenem que un govern no només ha de donar solucions als problemes que té plantejat la ciutadania, sinó que també ha de respondre. I si nosaltres hem presentat aquesta proposició no de llei és per a demanar al govern valencià i concretament al director general de Salut, el senyor Luis Rosado, a que conteste a la Junta de Personal de l'Hospital Dr. Moliner, en la que avui se troben així representats dos membres de la Junta de Personal i estan presents així en la sala. Volem respostes i volem contestacions. Per què? Perquè l'Hospital Dr. Moliner, que està adscrit a l'Hospital Arnau de Vilanova, és un hospital que pertany a la xarxa pública sanitària, la Conselleria de Sanitat, està catalogat per la mateixa com a hospital d'atenció a crònics i llarga instància, situat al municipi de Serra, a Portaceli, a la Porta del Cel, i està situat a 35 quilòmetres de la ciutat de València i a 7 quilòmetres del municipi més pròxim de Serra, que és Bétera. Este centre, senyories, engloba des de la unitat de referència del nostre país, de la Comunitat Valenciana, de referència en quant a dany cerebral, unitat de pal·liatius, unitat d'infecciosos, pneumologia, rehabilitació, servei de radiodiagnòstic, laboratori d'anàlisis clínics, unitat externa de tractament d'úlceres, consultes externes. És un hospital de referència i important que compta amb 6 sales d'hospitalització i amb una plantilla pròxima als 350 professionals que ofereixen una gran qualitat de treball professional i humà. Per la seva ubicació geogràfica i des de fa més de 30 anys, usuaris de diferents servicis, familiars ingressats, cuidadors, treballadors i fins i tot estudiants que cursen el seu aprenentatge en aquest hospital es desplaçaven al centre en autobús gratuït que oferia el centre amb un ampli horari extens i el recorregut prou extens. I si ja des de la ciutat de València feia moltes parades, passava per moltes poblacions, Godella, Massarrojos, i arribava finalment, després d'una trajectòria coneguda i sabuda per els pacients, els treballadors, els estudiants, arribava a l'hospital. Bé, què ha passat? Pues que des del dia 1 d'octubre del 2010, a prop dels 150 pacients i els usuaris, acompanyants, cuidadors, estudiants que van diàriament a l'Hospital Dr. Moliner, ubicat, torno a dir, en la localitat de Serra, als peus de la Calderona, en la comarca del Camp de Túria, han vist com la Conselleria de Sanitat eliminava aquest servici de transport públic consolidat durant més de 30 anys. S'ha suprimit. I com a alternativa s'ha licitat un expedient, una alternativa, que no està a l'alternativa, sinó que és un element deficient, s'ha licitat per part de la Conselleria de Sanitat el servei de transport públic, una licitació, la 491, per a regular un ús especial per als treballadors, només els treballadors, de l'Hospital Dr. Moliner de dilluns a diumenges. Nosaltres considerem que no hi ha una justificació objectiva per a suprimir aquest servici per als usuaris que no són personals del centre i limitar el recorregut des de la pròxima localitat de Bétera. Tots sabem que, per desgràcia, el transport públic per ferrocarril és molt deficient des de València a Bétera i inexistent des d'altres punts de la nostra geografia, altres ciutats de referència, a la ciutat molt difícil, molt precari. I no entenem per què s'ha canviat aquest servei que existia, torno a repetir, durant més de 30 anys. En aquest sentit, han hagut protestes, han hagut demandes, han hagut reivindicacions i, concretament, la Junta de Personal
la Junta de Personal va demanar explicacions, que és el mínim que se pot rebre, és una resposta per part dels professionals. Se va emplaçar al senyor secretari autonòmic, senyor don Luis Rosado, que es va comprometre que en 15 dies es reuniria amb la Junta de Personal, representant de tots els sindicats existents al centre, de comissions obreres, UGT i altres, que es reuniria i donaria una resposta. Per què? Donar explicacions pel qual s'ha eliminat aquest servici. Bé, des de fa 2 mesos que no funciona aquest servici, aquest servei, i no s'ha donat cap explicació. I no s'ha donat una alternativa real per a tots els usuaris professionals, treballadors, familiars, estudiants, que anaven a l'Hospital Doctor Moliner des de, bàsicament, la ciutat de València sense pagar. Per què ha estat això? Què ha passat? Per què se merma el benestar en aquest punt tan neuràlgic? I, sobretot, per què no es donen respostes? En aquest sentit, el nostre grup parlamentari va registrar, concretament la diputada Mònica Oltra, va registrar una proposició no de llei el 21 de setembre, abans que es produïra aquesta merma, aquesta anul·lació, aquesta supressió d'aquest servici públic, i és ara, el mes de desembre, quan podem substantivitzar aquesta petició, que no és altra que les Corts Valencianes insten a la Conselleria de Sanitat a mantenir el servei, el que hi havia, diguem-ne la proposta de resolució actual, que estem parlant de l'actualitat de setembre, com a transport públic fins a l'Hospital Doctor Moliner, tan necessari per al benestar, per a mantenir un servici als usuaris. I més encara, tractant-se d'uns familiars que han de visitar un hospital de crònics, i no podem incrementar el patiment dels familiars en la situació greu que tenen dels familiars ingressats amb un nou suplici que suposa trobar un transport públic tan deficient com el que en aquests moments existeix. Per tant, no incrementem el patiment, no mermem el benestar, donem una solució real als problemes que n'hi ha en aquest cas concret. Hem definit des del grup Compromís molt bons termes i jo crec que seria bo que ens posaren tots d'acord per a reclamar a la Conselleria de Sanitat a que repose un servei que no hauria d'haver eliminat en data de l'1 d'octubre. Moltes gràcies, señores. Muchísimas gracias, señor Morera. Tiene la palabra la señora Albiol. Bé, moltes gràcies.